La plaça Pere Torrent acollirà diumenge, dia 26, l'anomenada Festa Madolera, una celebració en benefici de la Fundació Josep Carreras. Des de les 11 del matí fins a les 7 del vespre s'hi celebraran diverses actuacions de grups i artistes locals, així com la popular cantant Ainhoa, del programa La Voz. A més, s'hi celebraran tallers de manualitats infantils amb la voluntat de recollir diners per la lluita contra la leucèmia. La iniciativa està promoguda per Dona Medula Lloret, liderada per la família de la Iaissa, la nena de Lloret de 7 anys, que necessita un trasplantament. El dia 26 aquí a la plaça hi farem una petita festa i tindrem una mica de ball, una mica d'espectacle i tindrem un sorteig, que el sorteig és gràcies a la gent de Lloret, a les botigues que ens han oferit de tot. O sigui, hi ha des de patins de línia fins a samarretes, perruqueries, que tenim bons lotes. I vull deixar també clar que les peles que agafem aquell dia serà tot sencer per Fundació Josep Carreras, perquè necessiten aquests diners. Sense diners no podem seguir cap endavant, ni demanar gent que vingui a donar mèdula ni res. Suposo que és important.